Moltes gràcies per la seva assistència. Continuem avui el tercer cicle de conferències de l'Institut d'Estudis Valencians. Esta vesprada ens van a parlar del valencià a les noves tecnologies. El valencianisme al llarg de la història ha pujat alguns trens i ha deixat passar altres. El tren d'internet és un tren que va tenir molta importància en el futur, ja la té avui en dia i que anirà en tindrà més. I pareix que esta vegada el valencianisme ha pogut agarrar aquest tren. I l'ha pogut agarrar gràcies a persones com les que ens acompanyen avui en dia. I la nostra intenció des de l'Institut era, modestament, dins de les nostres possibilitats, donar a conèixer el seu treball i els seus projectes. Vaig a deixar la paraula a Joan Pau Merita, que també és una d'aquestes persones que ha treballat molt en internet, crec que tots vostès el coneixen. Ell ens farà la presentació dels conferenciants i després hi ha un xicot col·loqui que serà coordinat per ell. Moltes gràcies per vindre i per la seva companyia. Bona vesprada. El tema de la conferència del tercer cicle de conferències de l'Institut d'Estudis Valencians, que avui no s'ocupa, com tots sabeu, és el valencià en les noves tecnologies i és a càrrec d'en Tomàs Miralles i en Bernat Arlandis. Fent una xicoteta, una introducció al tema que no s'ocupa avui, podem dir que internet, tots sabeu, no és una ferramenta de futur, és una ferramenta d'absolut i ineludible present. Present al que la llengua valenciana ni veu ni té que ser aliè. Gràcies a internet i a l'esforç de moltes persones, avui en dia és possible visitar un bon número de portals dedicats a la llengua valenciana des de qualsevol part del món. Afortunadament, per a la llengua valenciana, avui en dia hi ha una nova generació de persones que han apostat fort per la presència de la llengua valenciana en internet. A tal efecte, és d'obligada menció dir que avui comptem amb més de 200 portals en internet de major o menor importància en tota classe de continguts escrites en llengua valenciana, normes del Puig. A d'alguns els pareixerà un número irrisori, res més lluny de la realitat, 200 portals web sense pràcticament cap ajuda institucional i en uns mitjos més que precaris, en moltes ocasions és un verdader milagre. És no cap dubte una bona mostra del voluntarisme i el sacrifici d'un bon grapat de persones. Un esforç que ja ha donat els seus resultats positius i que fa que avui en dia buscar extensa informació sobre la llengua valenciana siga possible, i no només possible, sinó que s'informa d'una visió nostra i valenciana. Fent una miqueta d'història sobre la presència de la llengua valenciana en internet, hem de partir dels finals de la dècada dels 90, fa uns 10 anys, per a trobar els primers portals en llengua valenciana en la xarxa. Foren portals humils i bàsics en artículs i documentació sobre la llengua valenciana, però que compliren l'important funció d'iniciar la presència del valencià en la red i, el que és més important, la de despertar la curiositat per aquesta nova ferramenta, als demés. Gràcies a aquests portals, altres persones es ficaren sobre la pista de totes les possibilitats que oferia internet per a una llengua minoritària com és la llengua valenciana. D'esta etapa fundacional hem de destacar portals com la Senyera, el més ambiciós en quant a continguts, el portal de l'Horrat Penat, la primera institució valencianista en tindre presència en la xarxa a finals dels 90. Més tard vingueren treballs com l'ambiciós portal del col·lectiu juvenil d'associacions valencianistes, del XAP, en documentació i els llibres que se podien consultar online. El portal de l'associació Mossagavia, de la Vila Chollosa, el de València Universitària, el del professor gandiense Joan Sancho o el d'estudiants valencianistes de la Politècnica. En aquesta primera etapa i també en anys posteriors jugà un paper molt important, de justícia es dir-ho, Valor Romà, informàtic i valencianista de la Vila Chollosa, que donà recolzament, ajuda i facilitats a tot aquell que volia fer una web en llengua valenciana. És un dels pares en el que es refereix a la presència de la llengua valenciana en internet. Més tard, en els inicis del segle XXI, vingueren nous projectes en el que podien anomenar la segona generació de la llengua valenciana en internet. En l'any 2000 apareix el diari digital El Palleter, que obri aquesta nova etapa més ambiciosa i més elaborada que abans. Més tard, en l'any 2002, apareix el portal valencian.org, dedicat a la difusió de la llengua valenciana en Europa i l'estranger. En l'any 2003 apareixen dos projectes ben importants, són softwarevalencia.com
i Llengua Valenciana sí, dos portals que continuen sent punters avui en dia. Software Valencià, dirigit per en Tomàs Miralles, així present, en una visió de l'informàtica en la seva relació respecte a la llengua valenciana, podríem dir, totalment imprescindible. S'ocupa del desenvolupament de tot tipus d'aplicacions informàtiques a la llengua valenciana. Ahí estan la multitud de programes informàtics traduïts al valencià, el diccionari valencià-castellà, en més de 60.000 entrades, el vocabulari valencià-anglès i tota la música en llengua valenciana recuperada i digitalitzada en grups i cançons que molts ja ni recordaven, sobretot les noves generacions, que és important dir-ho. Llengua valenciana sí, per una altra banda, dedicada a tots els aspectes relacionats amb la llengua valenciana, complit també un paper molt important en els últims anys, aportant numerosíssima documentació, llibres, artículos, diccionaris i ferramentes sobre l'idioma valencià. Estos serien els tres portals que han jugat un paper més important en aquesta segona època, encara que aparegueren un bon grapat més. I ja per acabar, en els últims 2 anys, en el que es podia denominar la tercera generació de la llengua valenciana en internet, han aparegut un grapat molt gran de portals en llengua valenciana de tot tipus. Deportius, culturals, polítics, etc. És una època més flexible i sobretot més possible. Més possible gràcies a les anteriors etapes. Ara és molt més fàcil escriure correctament en llengua valenciana gràcies als diccionaris que estan pensats en línia. És més fàcil estar documentat, és més fàcil trobar informació sobre la llengua valenciana i en valencià. Blogs personals, portals independents, portals d'associacions, tots contribueixen al desenvolupament del valencià en internet. Dels últims projectes, cal destacar un dels més actius i constants, el de valenciafreedom.com, portal molt lluitador que genera un actiu moviment en quant a la defensa de la llengua valenciana i la identitat en el que internet es refereix. Respecte a les noves tecnologies, en llengua valenciana és molt necessari dur avant nous projectes, que n'hi ha. Fa falta que les institucions i associacions que treballen per la llengua valenciana, sobretot les que reben fons públics, fiquen els mitjans necessaris i recolzen de veritat i en tota serietat i eficàcia d'aquesta nova generació de gent i aquestes iniciatives que són tan necessàries per a un futur digne de la llengua valenciana en tots els àmbits. Tomàs Miralles és enginyer informàtic per la Universitat Politècnica de València, fundador i director del portal softwarevalencia.com. Culpable de que es puguen utilitzar tants i tants programes informàtics en la nostra llengua valenciana i de tants altres treballs relacionats en l'ús de la ciència informàtica i el valencià. Bernat Arlandis forma part de l'equip de softwarevalencia.com i gràcies al seu treball s'han traduït molts programes i s'estan duent a terme projectes per al desenvolupament de la llengua valenciana en internet. És també enginyer informàtic per la Universitat Politècnica de València. Passem a la conferència que ens ocupa avui, on també es farà una demostració del corrector ortogràfic en llengua valenciana i es presentarà un ambiciós projecte de traductor online valencià-castellà, castellà-valencià, que està desenvolupant-se. Els assistents seran obsequiats posteriorment en un CD editat per GOM Llibres en col·laboració amb softwarevalencia.com que conté programes informàtics i el corrector en llengua valenciana. Només del Puigser, per favor, Tomàs, Bernat, com veieu aguant. Bona tarda i gràcies per haver vingut. Vaig a fer la introducció de la conferència. La bona salut d'un idioma actualment se pot establir a banda pel seu ús social, per la seva presència a les noves tecnologies. Estar present en l'avantguarda tecnològica significa que una llengua està viva. Internet, els DVDs, els mòbils, la televisió digital terrestre, els videojocs, formen part de lo que ens rodeja la nostra vida quotidiana, a diari. I el valencià ha d'estar present en totes aquestes noves innovacions per a mantenir la seva quota de parlants i, per què no, incrementar-la. De lo contrari, el seu ús disminuirà, perdent cada volta més vocabulari, xiris lingüístics i riquesa lèxica. Manuals d'estils, vocabularis especialitzats d'informàtica, jurídics, mèdics, químics, se deuen d'anar creant o ampliant conforme va evolucionant les tecnologies més modernes. En l'intenció de que el valencià se faci un joc entre les llengües... En l'intenció de que el valencià se faci un joc entre les llengües presents en el nostre dia a dia,
nasqué fa vora 4 anys Software Valencià, en l'objectiu de que la nostra llengua valenciana estiga present en el món de la informàtica i internet. Internet, la gran xarxa mundial que ha permès unir jocs juntants en una distància, però que a través d'un ordenador se poden comunicar al segon en temps real, és el lloc ideal per a donar a conèixer qualsevol cosa avui en dia. En els últims 5 anys ha hagut un creixement exponencial de pàgines web escrites en valencià. Este mig assegut és i serà un dels millors modos en l'actualitat de donar a conèixer la llengua valenciana i la nostra ortografia, tan discriminada i marginada pels governs que han tingut des dels anys 80. Les nostres pàgines web cada volta són més visitades, se creen de noves i se fiquen més recursos i documentació a disposició dels usuaris. El diccionari valencià-castellà, que ja ha penjat en Software Valencià, en una base de datos de 60.000 paraules, que fon el primer diccionari en valencià en internet, antes que la normativa normalitza inclús, rep mensualment més de 50.000 consultes, el que vol dir que una persona se llitja el diccionari de la Real Acadèmia cada mes. Així webs, un buscador de pàgines web on estan classificades les nostres pàgines i que permet mostrar resultats de Google. O, per exemple, Ona Vinatea, la ràdio valencianista que se pot sentir a través d'internet en qualsevol part del món. Som només uns exemples de la potència que ens poden oferir les noves tecnologies si sabem aprofitar-les. Però no pot ser tot tan fàcil per la llengua valenciana. La falta d'un codi QISO fa que moltes voltes les nostres traduccions siguin rebutjades per a ser incloses en les versions oficials dels programes, en l'únic argument en contra de que ja existís una versió en català. Un dels grans problemes que ens hem trobat a l'hora de desenvolupar traduccions i programes ha sigut la falta d'un codi QISO que representa el valencià. La majoria de programes, i sobretot el software lliure, fan ús d'ell per identificar els diferents idiomes en els que estan traduïts. Este codi és un estàndard utilitzat a nivell mundial, mantingut per un organisme en seu en els Estats Units, concretament en Washington. És de vital importància tindre'n un, com per exemple podrien ser les lletres BAT, per identificar el valencià, perquè no només s'utilitza en informàtica i internet, sinó que s'utilitza també en els DVDs i és una codificació molt seguida per totes les biblioteques d'arreu del món, ja que permeteix classificar els llibres per idioma i per secció. D'ahir la seva importància de que el valencià estigui representat perquè el voluntari és com si no existira. S'han fet diverses sol·licituds per a obtindre-lo, però no han sigut acceptades. Per contra, llengües com l'asturià o l'aragonès l'han obtingut en un període d'un mes. Nosaltres ja portem 3 anys lluitant per ell. Per una altra banda, també estan els catalans catalanistes que intenten boicotejar-nos i ens lleven les nostres traduccions i literalment diuen que no volen que el valencià entre en el món de la informàtica perquè seria molt ruïn per a la unitat de la llengua. De fet, han rebut correus electrònics de gent catalanista i de catalans amenaçant-nos i dient que llevarem les traduccions, perquè això ens molesta molt, ja que és un mig que aplega a molta gent, ens fan consultes des de Xina, des dels Estats Units, des d'Argentina. Entonces, ara Bernardo ens va fer una introducció al món del software lliure que ens dona una bona oportunitat a la llengua valenciana. Se me sent? Bé, jo m'havia preparat un xicotet d'esquema per a explicar-vos un poc algo que segurament no us sonarà, però a part d'internet és algo que també és molt important. Com bé deia Joan Pau, el tren d'internet finalment l'hem agarrat, però hi ha altres trens que també deurien no perdre. I és el tema del software lliure. Bé, a veure. La presentació. Bé, igual resulta un poc tècnica, intentaré anar comentant les coses que penso que són necessàries per entendre el software lliure,
i veure de quina forma ens pot ajudar a fer coses que siguin bones per al valencianisme. He titulat la presentació Llengua i tecnologia, però bàsicament del que parlaré és de software i en concret de software lliure. Bé, així el que pretenc és un poc relacionar la llengua i la tecnologia. Doncs tenim ben clar que la llengua tots la utilitzem i sabem per a què serveix, i la tecnologia cada volta la gastem més, però no resulta encara una cosa suficientment familiar per a tots, encara que cada volta està més present en tots els jocs. De fet, la gent jove ja pràcticament la tecnologia l'utilitzen seguit i no sabrien viure sense ella. Bé, jo s'hi posa que no són uns útils de per si, són unes ferramentes per a la societat, en el cas de la llengua, per a comunicar-se, i en el cas de la tecnologia les utilitats són més diverses. Pot ser per a utilitzar-se, pot ser per a comunicar-se, com és el cas d'internet. Internet al fi i al cap és una nova tecnologia i són condicionants per a la societat. O sigui, en la mida que són necessàries, en el cas de la llengua està clar que és necessària i en el cas de la tecnologia que tot serà més, la societat té molt que dir en quant a la llengua i la tecnologia. Bé, a veure, jo si passo ràpidament a parlar de tecnologia, passo ràpidament a software per els següents motius. La tecnologia actualment està dominada pels ordenadors i els ordenadors funcionen en software. Bé, el software al veure són els programes i avui en dia qualsevol persona si utilitza un ordenador utilitza un programa i el fer un programa avui en dia està a l'abast de tots. Bé, per això en la següent es posen les definicions de software perquè tots ens entenguem el que estem parlant. Conjunt de programes i procediments informàtics per fer certes tasques a l'ordenador. Ja seria des que s'enxufa l'ordenador, tot el que fa són uns procediments que té programats. Per a explicar el que és el software lliure necessita també introduir el concepte de llicència. Perquè en el món de la informàtica el que és el software, els programes no es venen, sinó que es lloguen per un contracte que permetís el seu ús a terceres persones. Bé, així en aquesta definició veureu que parla els seus béns, el bé seria el software, els programes, i el que es fa cedir-se per mig d'un contracte. Bé, així. El software no lliure. Anem a definir el que és el software no lliure. Bé, primer dit que el productor del software és el propietari, o sigui, els programes tenen un propietari. Això és inequívoc i bé, però tenen una llicència en el cas del software no lliure que restringeix el seu ús. Seria programes com Windows, Word. Els programes que més coneguem són programes que hem de pagar una llicència que ens permeteix fer certes coses i certes no. Una de les restriccions més grans és que no ens deixen modificar els programes i no ens deixen distribuir-los. Per això ens posa un problema, perquè si nosaltres volem traduir programes al valencià, d'entrar legalment no podem. No ens deixen i realment és complicat el fer-ho. Bé, en el cas del software lliure, del software no lliure, les empreses són les que controlen el software i fan el que volen d'ell. Nosaltres com a clients podem demanar-los coses, però no sempre ens aconseguiran. Bé, en el cas del software lliure, així, el software segueix tenint un propietari. Alguna gent pensa que el software lliure significa que el software no té propietari, però no és així, sí que el té. La diferència està en que les llicències són diferents. És un contracte, però que no restringeix tant el deixar fer el que vulguis en aquest software. Això vol dir que podem modificar els programes i podem redistribuir-los com vulguem. Doncs això ens dona una facilitat per utilitzar aquests programes, poder-los traduir i poder-los redistribuir traduïts en valencià.
El software lliure es basa en la idea de que la societat deu de tenir un control sobre la tecnologia. Ja que la tecnologia va fent-se tan necessària i tan normal des de la societat, la societat hauria de poder tenir un control, no que siguin unes poques empreses les que decidisquen que es pot fer aquesta tecnologia, que no. El software lliure, quines llibertats són les que ens dona que poden ser útils per a la societat, i en el nostre cas per al valencianisme? Hi ha 4 llibertats bàsiques que són les que complís, que és la de poder utilitzar-lo en qualsevol propòsit, poder estudiar com funciona i adaptar-lo a les nostres necessitats, ja siga traduir-lo o qualsevol cosa que necessitem, i poder fer còpies d'aquest programa i distribuir-lo, que seria copiar-lo al meu amic, al meu veí, i poder millorar-lo i publicar les millores. O sigui, agarrem un programa que no fa el que volem, però podem millorar-lo perquè ho faça, i després volem que altres persones el puguen gastar, ho podem fer. Bé, això dona com a conseqüència una major facilitat d'innovació i la possibilitat de desenvolupar software col·lectivament, que és el que pretenem fer nosaltres en software valencià. O sigui, ens juntem un grup de persones i volem poder fer programes que siguin útils per a la societat valenciana, que estiguen en valencià, fer-los o modificar els que ja hi ha per a que estiguen en valencià i puguem treballar en valencià com a idioma, com un idioma més. Bé. El software és massa tècnic. El que pretenc és que un poc agarrar la idea del software lliure, però bé, jo així havia posat un poc els punts sobre els que es basa el treball del software lliure. Bé, així tot el que es tracta és que puguem fer grups de treball i que siguin capaços de treballar per uns objectius comuns i dur-los avant. Llavors, el que posa així és un poc això, com voler treballar millor en equip per a complir els objectius que ens propongam. Bé, així comentem poc els beneficis per al valencianisme que pot tenir el software lliure. Penseu que el software lliure és una cosa que molta gent ja s'ha donat compte del potencial que té i, per exemple, altres comunitats lingüístiques estan ja traient-li molt de profit i en aquest sentit van molt per davant de nosaltres. I molts dels problemes que ens trobem és per culpa que anem un poc endarrerits en aquest tema. O sigui, alguns ja ens han agarrat la delantera i estan volent tancar-nos el pas perquè nosaltres no ens posem al nivell d'ells. Però bé, això no impedeix que nosaltres puguem seguir treballant en aquest sentit per anar traient coses avant. Bé, els punts que hi ha així són poc el que havia comentat. Adaptar la tecnologia a l'ús dels valencians, que és la traducció i que els programes reconeguen l'existència del valencià, el poder utilitzar la tecnologia per difondre la cultura valenciana i la llengua i el poder participar activament en la creació d'aquesta tecnologia, que és important pel fet d'evitar que ens exclouen. Bé, vaig a posar algunes diapositives per no fer-ho massa pesat. Bé, en quant a software valencià. A veure, les diapositives que he passat trobo que no és que no siguin interessants, però són més interessants per a la gent que vulgui realment participar en aquest projecte. Doncs vaig a passar a definir el projecte, perquè en definitiva el que busquem no és només fer nosaltres coses, sinó que fer-les i que més gent s'impliqui a fer també coses, perquè realment entre 2, 3, 4 persones no es pot fer la quantitat de feina que hi ha per a fer. O sigui, tota la gent que pugui ajudar
és benvinguda i això ho volem fer un projecte que no sigui el nostre projecte, sinó el projecte de tots, que puguem participar tots. Bé, això és el que ja s'està fent, el que ja fa molta gent. De fet, en Espanya, per mencionar, bascs i catalans i gallecs ja tenen les seves comunitats que treballen, és gent que treballa voluntàriament per a traduir programes i tenen ja moltes coses. Bé, en Software Valencià, la nostra filosofia és... Volem aplicar la filosofia i metodologia del software lliure a les coses que fem, per crear una comunitat sòlida i poder dur davant projectes. I bé, però no és un projecte menut, és un projecte gran i com a tal projecte hauria estat dividit en projectes més menuts, que és el que pretenem crear. Bé, això no vol dir que estarà nostra gent fer coses, clar, però és una idea, és un plantejament de futur d'anar creant grups que es consoliden i que no siga gent que ara fa una cosa i se ho deixa i es queda allà oblidat. Bé, nosaltres ens hem traçat uns objectius que serien estos. És un poc repetició del que he dit. Adaptar i traduir software al valencià, adaptar i crear software que ajudi a la definició, a la difusió i aprenentatge del valencià, i com a preliminar dels altres dos, dignificar i prestigiar la llengua valenciana, premissa l'acceptació i la difusió de l'estàndard. Bé, d'ací només comentar que el fet de definir uns objectius tan concrets és per a que la gent que vulgui unir-se al projecte sàpiga què estem fent i què no estem fent. Perquè a voltes la gent, millor dit, un projecte pot fracassar perquè la gent s'ajunta molta gent a treballar en alguna cosa i no està clar què és en què estan treballant. Bé, nosaltres ho definiríem així perquè el qui participi que sàpiga en quina direcció treballar. Bé, el tercer punt fa referència al tema de... A veure, és que molts problemes que tenim a voltes és degut a que no hi ha una conscienciació sòlida de la gent en aquest tercer punt i nosaltres pensem que és important posar-nos d'acord en que devem tots donar recolzament a la llengua sense polèmiques per a poder treballar els altres dos punts. Bé, com a conclusions, hem posat que el software lliure ens dona la possibilitat de fer coses en la tecnologia que no serien possibles sense el software lliure i això és una cosa que devem d'aprofitar. Hem de ser nosaltres els que prenguem la iniciativa, o sigui, així no val el demanar les coses per a que algú les faci. Si algú les té que fer, som els valencianistes, o sigui, els valencians. I hem de ser molt proactius en aquest sentit. No val i no és suficient el queixar-se a algú de que això no està fet o això es hauria fer, hem de ser més actius. Bé, és necessari treballar eficientment en equip, o sigui, aconseguir fer equips que treballen per aconseguir les metes i no només això, no organitzar-nos, no és suficient organitzar-nos bé per a treballar entre nosaltres. Hem de ser capaços d'organitzar-nos en grups com el que volem crear nosaltres, que ja existeixen per tot el món, per a poder treballar també en ells. I dir, com a punt final, el tindre en compte això, que el treball és la força més gran que tenim. O sigui, la idea un poc és, i és la mateixa idea que té el software lliure, que en lloc d'estar queixant-nos, anem a fer nosaltres les coses. O sigui, tenim clar que ningú les ha fet per nosaltres, anem a posar-nos nosaltres mans a l'obra i anem a fer-les. Bé, en alguns casos... Bé, passe a la següent. Bé, així he posat un poc què és el que... algunes coses que estem fent i altres coses que es podrien afrontar en el futur. Clar, si es fa realitat la consolidació del projecte que volem crear, perquè els punts que he posat així no són coses en absolut senzilles. Fer un sistema operatiu complet en valencià, que seria com el que és Windows,
doncs tindreu en valencià, adaptar aplicacions perquè puguen utilitzar en valencià i les ferramentes bàsiques lingüístiques com correctors, traductors, diccionaris i ferramentes per aprendre valencià. Bé, tot això ho podríem fer, però n'hi ha que provar-se a fer-ho. I un punt que no he posat ahir, que també seria interessant, és acostar més la informàtica a la gent fent cursos, tallers. Això és una cosa que també estaria bé, que es puguen organitzar coses d'aixes si la gent tinguera interès, si hi haguera un interès program. O sigui, poder reunir prou gent per a fer aquestes coses. Bé, hem passat un poc a apressar la presentació, no volia fer-ho massa rotllo, però trobo que és un tema molt interessant, que la gent que li agrada la informàtica hauria d'interessar-se un poc i la gent que vulgui fer coses, este és un món que s'ha de participar activament, tots. Bé, i en això ja està. Bé, ara anem a fer la presentació del primer corrector ortogràfic de valencià, que fa molta falta, per exemple, per escriure revistes, per escriure articles en els diaris i perquè la gent saber escriure en valencià i sobretot correctament en valencià. Anem a fer una xicoteta demostració. És un programa, un client de correu electrònic que han traduït al valencià, que serveix per a tota la gent que té un compte de correu, de Hotmail o de la seva empresa, se pugui comunicar amb els altres i que pugui fer-ho en normalitat en valencià. Anem a redactar un missatge que volem enviar. Així triaríem l'idioma en el que volem fer la correcció. Anglès i valencià. I ara ja es comencem a escriure. Les paraules que estan subratllades en roig volen dir que estan mal escrites. Entonces podem punxar sobre elles i ens mostra la paraula correcta. Això pot ser que li has ficat una lletra de més o t'has menjat una lletra o has confundit a l'hora d'escriure ràpidament d'ordre dos lletres. Així ens diu moltes i hem escrit conferència i ara ens dona conferència. També hem aprofitat una característica d'aquest corrector que és software lliure, per això el tema de poder aprofitar les noves tecnologies perquè sense gastar-nos ningú duro podem tindre al nostre abast programes molt potents com correctors, traductors, diccionaris. Entonces, en esta característica que té és fonològica, vol dir que li pots explicar unes regles, que és com se pronuncia una paraula, perquè després les passe a la seva forma correcta. Si fiquem our, ens donaria overt. Com nosaltres encara no tenim una gramàtica i no som molt conegudes les normes del Puig, pues entonces lo que fem és facilitar a la gent que se vagi acostumbrant a com s'escriuen. També hem aprofitat aquesta característica per allevar els barbarismes, tant catalanismes com castellanismes, que n'hi ha en la nostra llengua. Doncs, tots els catalanismes que n'hi ha
Entonces li donem i nos dona l'am, l'en, com a primera accepció, i després està també l'am. El doncs, també ens dona el país. I altres coses també, com ja el que són grafies, que això la gent no sap si s'escriu d'una forma o d'una altra. Com podria ser la X intermitja o la TJ. L'arxiu ens donaria l'arxiu i de platja, platja. També seria, és plurals, platges. Ens l'ha donat per correcte i platges incorrecte. Unes altres paraules també que són molt habituals, com per exemple nosaltres, ens dona nosaltres i nosaltres, perquè la gent trie, no pelem de jo vull aquesta varietat, jo vull l'altra, no? Pa tots. Diguem pa tots. I després que la gent tria. Després també, la terminació en esa, també la corregim. Veia automàticament. Què més ens queda? Pues, no sé, qualsevol paraula tenim una base de datos de verbs que són les suggerències, ens les envieu i les anirem afegint al corrector. La base de datos està composta per 9.000 verbs i estan tots conjugats. I això ens dona una base de 540.000 formes verbals. O sea, el caso es una obra pràcticament tots els verbs que tenen en valencià conjugats en la seva forma correcta. I a més, també ens dona els singulars, els plurals, els masculins i els femenins de totes les paraules. I en conjunt n'hi ha un vocabulari de més d'1 milió de paraules per poder escriure correctament en valencià. Una altra mostra també, a veure la conjugació d'un verb, que seria analitzar, per la TZ que n'hi ha enmig ahí. Escriure incorrectament, la verdad escriure correctament, però claro, se m'ha escapat. Analitzaria. Entonces este bordonaria analizaría, no en la TZ que me molesta tanto. Se m'ha olvidat també que se pot fer una correcció interactiva, que s'obre un quadre de diàleg i va passant paraula a paraula. A veure si en un segonet, perquè vegeu les possibilitats que té el corrector. Bueno, també està la possibilitat de corregir interactivament. Entonces le punxem en ortografia antes de enviar el mensaje de correo a la persona que le estiga escribint i ens dona les paraules en un format un poquet més visual. Entonces de moltes, ens donen moltes. Li donem a reemplaçar i ja l'ha canviat. I passa a la següent paraula que està incorrectament escrita, que seria aware i ens dona aware. Entonces donem a reemplaçar. La siguient és l'am i ens dona l'en. La reemplacem també i si se va canviant així baix, podem veure com se va canviant automàticament. Reemplaçar, la canvia automàticament. I ara, doncs, pues, el mateix, arxiu... Te poden donar també més suggerències, perquè, clar, a lo millor que canvi una lletra és una altra paraula diferent. Entonces, de totes les opcions que te dona, pues, tu tries la paraula que estàs escrivint.
Que gust dona. Clases. Y ya te digo que la corrección ha finalizado. Entonces, tanques y ya envíes el correo a la persona en correcte valencià i benefici. Acá. No contemplar l'accentuació? L'accentuació catalana la lleva. No, valenciana. Valenciana, perquè la base de datos que teníem en la que han treballat en el corrector, pues claro, és la que han fet des de fa una que hem tingut introduint les paraules a mà i claro, no disposaven d'una altra. Entonces el que han tingut que fer és treballar sobre lo que ja teníem. La conjugació verbal de Toni Fontelles, els llibres que n'hi havia, els diccionaris, no s'ha pogut fer una altra cosa perquè antes no disponien d'ella. Però admet incloure noves paraules? Sí, també. Si vostè escriu una paraula que no consta en el diccionari, entonces afegirà el diccionari i a la pròxima volta que l'escriga ja no li serà com incorrecta. Bueno, pues este es el corrector que humilment han intentat traure perquè lo que faltava és important per les dobles S, les sats que t'hi per el camí també te va donant És que si ara, per exemple, jo vull que afegir gràcies en accent, se quedaran gràcies en accent i sense accent. Tindria que eliminar sense accent perquè només me donara l'accentuada. Pues jo tinc que fer tanta feina com de conferències i notaria tinc que llevar els accents. Però és sobre la base de datos que han pogut treballar, no han pogut treballar sobre una altra. Es podria fer una versió actualitzada que portarà els accents. De moment tenim això, ja és prou. El següent seria ja tenir un millor. I les S i les dobles S també les reconeix, que hi ha molta gent que no sap escriure si associació, si és en dos S, si no és en dos S. Entonces, és en dos S i m'ordena que està de ella sola te ho corregís. Entonces és una manera també d'anar deprenent el que és la llengua conforme tu vas fallant i vas canviant les paraules. Així, en dos fallos no sé si funciona. Una prova així indirecta. Sí que la dona també la dona. En dos fallos ortogràfics també associació. Faltaba la S y la S. Bueno, y este es el corrector. Per fin, ya tenemos un corrector de valencià. Què més? I per acabar, anem a presentar el que és un traductor en el que estem treballant. Això va ser un treball de molts mesos, amb molt d'esforç, i qui vulgui col·laborar que s'apunte, que ho diga i serà benvingut. Ara està l'esqueleto, però és una prova de lo que pot arribar a ser. Agarrem este text, per exemple. Ara obrim el traductor, que se penjarà en internet, o sigui, en qualsevol ordenador que estiguem, podem consultar-lo. No fa falta que t'instal·les ningú programa en el teu ordenador o si te vas a l'oficina i no el tens a mà. En tindre connexió ja funcionarà. Triem el text, triem la direcció de la traducció que volem, de castellà a valencià o de valencià a castellà. En este cas de castellà a valencià, i li donem a traduir i tu ho traduïs.
Açò encara està en fase de desenvolupament, és un somni, tindre lo que sigui acabat, però bueno, esperem que algun dia, igual que el corrector, per fi, després de 10 anys que hem estat esperant, que també pugui ser un traductor de valencià a castellà, castellà a valencià. Comentar que això que hem vist és software lliure i que és un poc la possibilitat, o sigui, a part de, per supost, la feina de Tomàs, també tindré el software lliure ahí ens ajudarà a poder fer aquestes coses. I és que hi ha moltes coses així que podríem estar aprofitant-les i per falta de més participació i ajuda estan ahí encara per a fer, però bé, tot arribarà. Tot això és de baix. Entonces és la gran avantatge que tenim, que també disponem del còdic font i se pot modificar al nostre gust. Si tenim els coneixements informàtics adequats, podem fer pràcticament qualsevol cosa en favor de la llengua valenciana i perquè se pugui conèixer més. Este és el navegador que també han traduït per navegar per internet en valencià. Així, ferramentes, perquè el valencià no sigui una llengua que diguem no, el valencià és una llengua del carrer, no, volem que sigui una llengua que la pots utilitzar en qualsevol puesto, en el treball, en casa, en els amics, en l'administració pública, poc complicat, però ojalà, algun dia. I res, ara se va a repartir un CD. Escolta, però per ajudar n'hi ha que ser informàtic o no? Sí, és una cosa que volia comentar també, perquè com ho he passat així ràpidament, per ajudar no fa falta saber tant com algunes persones es pensen. O sigui, es pot ajudar sabent poquet i es pot ajudar sabent molt. Hi ha moltes coses per a fer i depèn del nivell de coneixements de cada un, es poden fer unes coses o altres. Però tens que tindre coneixement de... Cada uno pot treballar en el seu puesto. Ens fan falta filòlegs, ens fan falta traductors, gent que traduïsca simplement, conèixer el valencià-castellà correctament. Des de gent que sàpiga traduir, això ja pot ajudar. D'anglès a valencià o bé de castellà a valencià, ja poden ser d'ajuda. I si després tenen coneixements d'informàtica, poden ajudar més. Per traduir paraules tècniques. Per a fer les traduccions o... Una de les feines que fem... Pot haver un informàtic que no sàpiga escriure en valencià, la normativa del Puig, però sí que pot ajudar en el que és el desenvolupament dels programes. Inclús una forma encara més senzilla d'ajudar que és utilitzar aquests programes. O sigui, que estem fent la feina de traduir-los, simplement el fet d'utilitzar-los ja demostra un recolzament i ajuda. Perquè això, el fet que estiguen gastant-los es veu. O sigui, la gent de tot el món es pot donar compte, per exemple, gastant el navegador, en els servidors web poden saber que estan gastant un navegador en valencià. I totes aquestes coses, a part de recolzar anímicament, recolzen en el sentit que es veu que hi ha voluntat de gastar-lo. Bueno, pues anem a fer una demostració perquè la gent sàpiga com s'utilitza el CD, que se va repartir quan s'acabi la conferència, perquè no hi hagi problemes de no sé com funciona, no se m'obri, més o menys. Simplement introduint el CD directament en el lector de CDs de l'ordenador, s'obri directament. Però ara, com el tenim així arrencat, l'anem a fer a mà. Este és el contingut del CD. Tots els programes que n'hi ha, tots estan traduïts al valencià i són programes que, diguem, d'ús més corrent. El que és per anar per internet, per llegir el teu correu electrònic personal, per escriure documents de text, artículs de revistes, de diaris també, el que sigui, per a descomprimir i comprimir arxius també, per ocupar menys espai en el que és l'ordenador.
un calendari per organitzar-te les teues cites, les conferències, per exemple, el dia tal tinc conferència de tal cosa, o exàmens, tal, que pots ficar ahí. I el programa automàticament, quan siga el dia, o si tu el fiques perquè que diga 3 dies antes, que t'avise, pues te diu, després demà tens un acte. També per a manejar arxius PDF, que és un format que últimament està tenint molta acceptació. I ja pues, programetes més de reproductors de música, d'àudio, de vídeo, a veure les pel·lícules en l'ordenador, tot això està en valencià. I una versió més reduïda, perquè tinguérem uns problemes tècnics, del corrector ortogràfic, també està inclosa en el CD. Per aquesta nit pues, penjarem l'última versió para que se la pueda descargar y escribir correctamente en valenciano. O por lo menos intentarlo, que mai està de menys. Anem a fer un exemple perquè la gent sàpiga com instal·lar-se un programa. No tens per què utilitzar-los tots, sinó simplement uno. Li punxem. Te diu si vols guardar l'arxiu i li dius guardar. Entonces te fica en el escritorio y este es el programa que acabem de descarregar del CD. Li punxem 2 voltes i l'instal·lem. I ja tenim pues, un altre programa en valencià en l'ordenador. I ja està. Així ja sabeu, les noves tecnologies són molt importants per que una llengua se considere que està viva. Si un idioma no està dins de les noves tecnologies, doncs poquet a poquet anirà perdent el seu ús social i entre la gent. I això és tot. Després de tots els comentaris més tècnics, la part més tècnica informàtica, que col·laborar en el projecte de software valencià no és tan complicat. Ho dic per a els que no tenen molta idea de temes informàtics i tal, realment moltes necessiten més una ajuda de traducció, de recolzament o inclús, escolta, he trobat tal programa, el coneixeu, està en tal pàgina, vull dir, moltes no és una cosa tan tècnica, sobretot la gent jove que es maneja més per internet, tampoc em falta uns coneixements tan grans. I després d'això, si hi ha una pregunta, i si el que vulgueu preguntar tant a Tomàs com a Bernat, avant, i si no, passem a fer una taula redona, com vulgueu. Jo volia preguntar, podeu saber les estadístiques d'ús d'estos programes? És difícil de saber. Es poden saber les descarregues que s'han fet, però l'ús real no. Perquè, per exemple, en el CD molta gent pot tenir el programa sense haver-lo descarregat de la web. Més preguntes? Un exemple d'aplicació del corrector ortogràfic en el correu electrònic. Però això serveix el mateix per treballar en Word o en altres programes. Eso se me olvida comentarlo. ¿En qué programa se puede utilizar este corrector? No solamente en el correo electrónico. No, este corrector concretamente se puede utilizar en el navegador d'internet. Per exemple, tu estàs navegant per les pàgines, entres en un foro
de qualsevol pàgina, no? Per discutir València Freedom, el nostre de software valencià, i hi ha una opció que mentre escrius en la caixeta de diàleg, de text, pues, te dona les mateixes opcions que t'ha donat en lo del correu electrònic. Després també tenim un altre que està incluït així també, este d'ací, que este ja és un processador de text. Ahí pots obrir arxius de .doc de Microsoft Word, RTF i TXT, arxius més llargs, i són per ús personal, no fa falta que estigues connectat a internet ni res. Que seria este programa. La versió del corrector per a este programa se va pinchar en internet en els pròxims dies. No és que és el mateix, però hi ha que fer unes modificacions per cada programa se pugui utilitzar. Però este corrector en concret se pot utilitzar en aquests 3 programes i en l'entorn, en el sistema operatiu Linux. No sé si el coneixeu algú. Això ja s'ha avançat. Linux. Pues és el sistema operatiu Windows, que el té tot el món, però de baix. No costa ningú duro. En una empresa pots tindre ordenadors en Windows, te fan pagar per ells, t'instal·les Linux i no te fan pagar per ells. I damunt pots tindre, doncs això, tots els programes en valencià, correctors de valencià, per tots els programes. En aquesta plataforma, en aquest sistema operatiu, sí que serveix per qualsevol programa de text que tinga instal·lat. Ahí no hi ha ningú problema. En Windows és un poquet més difícil fer la configuració i tal, però no hi ha ningú problema també. Estem treballant en això. Però és intercanviable, si uno té el Windows i té un programa que està en Linux, és intercanviable, el pot llegir. N'hi ha l'arxiu que fa... L'arxiu que tens en Windows... Sí, els arxius normalment se poden visualitzar o utilitzar tant en Windows com en Linux. El sistema operatiu també. Sí, això no hi ha problemes. El problema són els programes en si, que és la forma... Windows utilitza els exe.exe, que són arxius executables, i Linux és un altre format. Però el que són les imatges, la música, l'MP3, els vídeos, les pel·lícules, els arxius de text, això no hi ha ningú problema, se poden intercanviar entre sistemes operatius. Passem a una altra pregunta, si per favor. Bueno, jo en principi volia felicitar-los i felicitar-los per la joventut que tenen i per l'especialització que tenen de la llengua valenciana. Magnífic i enhorabona. I en segon lloc, volia cridar l'atenció, per exemple, quan parlen o han parlat del còdic ISO. Vol dir això, si ho entenc bé, que sense aquest còdic, oficialment, nosaltres com a llengua valenciana no podem entrar en internet baix ninguna cosa. Te poden admitir les teves traduccions, però això ja depèn de l'autor de cada programa o del sistema operatiu. No, però per exemple han parlat que les sol·licituds que havien fet des d'Aragó i des d'Astúries, si recorda bé, en un mes aquesta sol·licitud fos acceptada. En un mes, sí, en un mes, correctament. I sin embargo, València ho ha demanat fa 3 anys, 4 anys, i continuen ficant les pegues. Vol dir això que no els catalans per supost que ho faran sempre. I això hi ha que acceptar-ho perquè ells fan el seu rotllo, no? Però vol dir això que també les autoritats valencianes en aquest punt estan... No ho fan, haurien de demanar-lo ells. Si ho demana un ent oficial, se supon que sí que directament ho donen pràcticament. El problema, anant a lo que vostè ha dit, el desinterès de les autoritats valencianes, de la Generalitat, és d'autèntica vergonya, tant en el tema d'internet com en el tema d'Europa. I estos senyors, hi ha algun més que n'hi ha per així, que també tenen portals i que portem anys darrere del tema d'internet, o sigui, el desinterès és tan gran que tu fas igual el treball que hauria de fer la Generalitat Valenciana. La Conselleria de Cultura, o sigui, demanar el Google en valencià, demanar el còdic ISO. El còdic ISO, bueno, recentment s'ha tornat a demanar
i bueno, s'ha denegat i ara estan fent gestions, entre ells l'equip de Software València està darrere del tema i bueno, desinterès total, tant del PSOE, bueno, aquesta etapa al PSOE no li agarra perquè la internet ja ha sigut tot en l'etapa del senyor Camps i del senyor Zaplana. Correcte. Sí, jo volia acabar, senzillament, per tancar la nova pregunta, era si efectivament els Estatuts d'Aragó supon que com a llengua oficial no fiquen en l'aragonès. Ni els estudiants tampoc. Es que no fa falta ser una llengua oficial en ningún estatut para demanar el codiquiso y que te el donen. Però és que, a més, en València tenim dins dels estatuts tenim com a idioma reconegut. És a dir, de fet, n'hi ha idiomes que són indígens d'Àfrica i tal, i que tenen codi quiso. I es parlen 100 persones. N'hi ha llengües desaparegudes que tenen codi quiso, i el valencià no el té. El llatí té codi quiso. N'hi ha llengües mortes que no tenen el codi quiso. O sigui, que tenen el codi quiso el valencià, no? I és un problema també del desinterès, en primer lloc del desinterès de les autoritats valencianes, segon, que els catalans en son dia demanaven el codi quiso per al català i ja ho feren incloent al valencià, correcte, ja ho feren bé, demanaven llengua catalana, però en una subdivisió per al valencià. O sigui, tu avui en dia no pots fer un programa, per exemple en Google o tot això, de manera independent, com a valencià. O sigui, has de fer-ho, vale, vostè què és? Jo valencià, vale, molt bé, còdic del català, arreglat, en marxa. Passa el mateix que en els llibres, per extrapolar un cas més conegut, en el tema de l'ICBM. Passa exactament el mateix que en l'ICBM. Directament t'envien al català. Jo volia fer-vos una pregunta tècnica que m'ha passat a mi. En el Google GA passe el cursor per HMSI i me diu Ciutat dels Països Catalans. Y aparece la bandereta en la estrella blanca. Ya está arreglado, ¿eh? Eso ya está arreglado. ¿Cómo es eso? Ya está arreglado. ¿Ya está arreglado? Sí. Creiem que ja està arreglat. Per part de Valencia Freedom, treballar en enviar en correus, ficar en contacte en la gent de Google i aconseguirem que ho canviaren. N'hi ha més preguntes? Algú més? Lo primero, yo no sé hablar valencià, per eso demane disculpes. No digo muchas veces pardeñas y me da miedo decir alguna catalanada. Entonces, simplemente comentar que hicimos, para que veáis hasta qué punto llega la maldad de alguna gente, conseguimos desde la página web, yo soy uno de los administradores de Valencia Freedom, conseguimos que en los foros, en el programa de foros más importantes que hay ahora mismo a nivel mundial, pues se incluyera el valenciano como lengua. Es decir, no se reconocía para nada. Una vez lo conseguimos, desde varias entidades catalanistas, se pidió como fuera que se retirara. Nos lo echaron para atrás, lo volvimos a solicitar, lo hemos vuelto a conseguir. La última noticia fue que nos lo volvían a echar para atrás porque era un dialecto del catalán. Y por pero último, está pensado ya. Exactamente. Y hace una semana conseguimos ya por tercera vez, y creemos que ya la definitiva, porque hablamos con Estados Unidos, nos dijeron que sí, que se va a quedar ya y no quieren ya más líos y se queda como lengua valenciana. Pero es para que vean hasta qué punto llega la maldad. Es más, este programa es una maravilla lo que han hecho, pero esperemos que tenga funcionamiento, porque desde Cataluña seguro que se van a llevar las manos a la cabeza y van a intentar reventarlo. O desde Valencia, porque la VL ya se va a encargar de ello. ¿Lo vais a hacer automático? O sea, ¿lo vais a comercializar o lo vais a colgar en el emule para que la gente se lo descuelgue? Valenciana un poc, pensen que podia haver fet, se podia haver fet més, sense ànim de criticar. Sí que hem ajudat en algun moment, per no per mi, en el portal de valencian.org, a Tomàs, en el tema del ISO sí que se hemos ajudat. Se podia haver ser més àgil, se podien demanar, però bueno, el cas és que és l'única ajuda no a nivell econòmic, perquè tant sobre ells, com jo penso, tot és un tema totalment voluntari, no s'ha acabat mai un duro ni han rebut mai res. Entonces, és l'única ajuda que hem tingut. Jo penso que l'Acadèmia hauria de ficar-se més ferma i més àgil en tot aquest tema de les tecnologies, de les noves tecnologies, però bueno, ja no és una cosa nostra, no? És una qüestió... Per a concloure, dir també, com a curiositat,
que les noves tecnologies ens han ajudat, per exemple, a gent que està en el mateix regne de València, però distant en quilòmetres, col·laborar a través d'internet i fer gran el projecte i donar a conèixer la normativa tant en Castelló com en Alacant i en tota València, la província de València, que pareixia antes fa uns anys que només era en el Cap i Casal, on tenim les associacions, on estan les entitats, i que d'ací ja no hi sia res. Doncs, per exemple, el company Bernat és d'Oliva, i un altre col·laborador que també està així amb nosaltres avui, que ha vingut des del GMSI, li agraïm el seu esforç i el seu treball i la col·laboració que ha tingut amb nosaltres. I un altre també, que no ha pogut vindre avui, que és d'Onda. Entonces, la curiositat de dir, gent de Castelló, d'Alacant, de València, de molts pobles, ens juntem per la llengua valenciana, per donar-li una entitat i que siga d'ús, vamos. ¿Y más preguntas? Una página web donde se pueda uno comunicar. Yo no soy de aquí. Sí. Pero siempre me ha interesado aprender el valenciano. Y yo creo que existe mucha gente como yo. Entonces resulta que cuando vas, siempre te preocupa que estás aprendiendo el catalán o el valenciano. Entonces, generalmente los horarios que ofrecen para aprender el valenciano es por la tarde. Y no se han puesto a pensar que a lo mejor hay una cantidad de personas que hablando como yo el valenciano se podría crecer también. Y el idioma, porque no está muerto, está vivo. Entonces, a medida que otras personas hablen, como yo, como en Estados Unidos, por ejemplo, era el inglés, y ahora están todos los latinos, y la gran mayoría, hay una gran cantidad de gente que habla español, pues aquí podría suceder lo mismo, ¿no? Sí, usted se refiere a una escuela de lengua valenciana por internet. Sí, por internet, porque a lo mejor no tenemos un horario para estar ahí. Sí que hay una... Sí, hay un curso de lengua valenciana por internet en la página web lenguavalencianasi.com. Si quiere luego se lo digo y se lo puede apuntar. Ahí creo que está desde hace un par de años. Tiene sus cursos, está desde hace un par de años, tiene sus cursos y su duración y en fin, yo creo que ahí le puede servir de ayuda. Sí, porque mucha gente cuando está aprendiendo y tiene sus hijos y les va a enseñar el Claro. valenciano que corresponde, no lo que le están enseñando ahora. Claro. Anem acabant. Si hi ha alguna pregunta més, en plan breu. ¿Alguna pregunta més? No? Vale. Pues quan vulguis. Moltes gràcies per haver vingut i esperem que useu els programes que fem nosaltres perquè així veurem que tenen una utilitat real. A vosaltres. Pues moltes gràcies a Tomàs i Bernat per el seu treball i la seva esplèndida exposició. Simplement comentar-los que la pròxima activitat de l'Institut serà el 18 d'abril en la conferència Cabdet en el 300 aniversari de la Batalla d'Almansa. Com tots sabran, Cabdet és un poble que després de la Batalla d'Almansa va passar a Castella, era un poble valencià, i la conferència la donarà Andrés Bañón, cronista de la vila de Cabdet, persona que ha treballat moltíssim per la valencianitat de Cabdet, per intentar que Cabdet torni a València, sobretot en el moment de l'Estatut, en el 82, quan estava preparant-se l'Estatut, que era el moment adequat per a que Cabdet tornara a València. No es va aconseguir, però repeteix que és un incansable lluitador per la valencianitat de Cabdet i crec que és una conferència que també valdrà la pena escoltar. M'han dit que demà hi ha una concentració a les 8 en el Palau de la Generalitat a favor del tancar els repetidors de TV3, per si algú interessa, i agrair-los la seva presència i simplement el detall, si algú vol deixar-se les seves dates electròniques o postals per a rebre informació, les senyes, perdó, per a rebre informació sobre les activitats de l'Institut o per a col·laborar en el projecte sobre el valencià, es pot acostar a la taula i deixar-nos les senyes i ara repartiran el CD en tots els programes, d'acord? Moltes gràcies per la seva atenció.